Hola, bon dia, em dic Daniel, tinc 11 anys, soc de 5è i també vaig a la Laura d'Ovella de l'Escola Beethoven. Us vull fer una recomanació d'un llibre per llegir. ¿El título? El títol del llibre es diu La Sireneta. L'ha escrit l'Anna Grau. El llibre és sobre un rei viu al fons del mar amb la seva mare i també amb les seves filles. El més petit es diu la Sireneta. ¿Vol sortir? Vol sortir al fons, les superfícies, veu el cel, però la seva àvia diu quan hi ha 15 anys, com la seva germà pot sortir a les superfícies. Quan arriba els 15 anys, va sortir al fons del mar i va veure el cel, també un Vaixell. Al final han de Descobrir. vosaltres. Adeu. Fins aviat. Espero. Espero que us agradi. Hola, em dic Steve, soc nen de l'Escola Beethoven, de 5è. Us vull recomanar un llibre molt divertit que m'ha agradat molt. El títol del llibre és Ventafoc. L'ha escrit Anna Grau. Es tracta sobre aquest llibre es tracta sobre una noia que es diu Ventafoc. Hi ha una festa on aniran tots els homes i les dones. Ella no té vestit i no pot anar. Al final aconsegueix un vestit i pot anar. Allí passen coses molt estranyes. Si quereu ver què passa, llegiu-lo. ¿Qui de vosaltres? Quin d'usted s'anima a llegir aquest llibre aviat? Fins a la propera. Hola, bon dia, em dic Benjum i soc de classe de 5è i vaig a l'Escola Beethoven. Us vull aconsellar un llibre que m'agrada molt. El títol del llibre es diu El Manelic i el drac. L'ha escrit Txelo Arroyo. El llibre tracta sobre una vila que tenia unes veïnes i són bruixes. I tenien un drac que era bo. Un dia va haver-hi una tempesta molt gran i el drac va parar al riu i va sortir del riu i va estar mullant, refugiar-se a la torre per a dormir. Al final han de descobrir vosaltres. Adeu, fins aviat. Fins demà. Adeu.